bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per haver vingut. Perdoneu que insistisca. Bueno, sembla que la taula rodona serà exactament això, una taula rodona, molt en família. Aleshores, aprofitem doncs, per canviar experiències i per conèixer projectes diversos. Hem convidat, com veieu, a Voces para el Desarrollo, representat per Juan Merín, a Proyecto Yedrap, representat per Ana Hortelano i Marta Ponsada? Solsona. Escoles Solidàries, representada per Joan Bravo i Maria Chapí. Molt bé. I Jaime Verde, representat per Manuel Antón. Tenim el projecte Talis, té relació o ha tingut relació o està en diversos projectes, en totes quatre, en diferents graus de profunditat. És a dir, són companys i amics, a banda de representants de les seves ONGs, i estan també seleccionats perquè trobem que totes quatre fan un treball magnífic i que paga la pena compartir. El que crec que no vaig dir és que la idea és gravar la taula redona, de manera que després estarà a disposició del públic general en la web de les jornades, és a dir, que això anirà més enllà del que fem ací. I agrair-vos a tots la presència, l'assistència i especialment als representants i les representants de les diferents ONGs. I si voleu comencem amb... No presente què fan cadascú d'ells perquè es presentaran ells mateixos i comencem amb Voces para el Desarrollo i Juan Merín. Bueno, pues buenas tardes a todos y a todas. Muchas gracias, Xavi, por invitarme a participar en las jornadas. Y bueno, yo soy Juan Merín, soy el director de la Fundación Voces. Nuestro propósito es promover el arte y la cultura como una estrategia para la inclusión social. No me manejo muy bien con... ¿Cómo puedo poner esto en presentación? O sea, todo en... así. ¿Así? Aquí presentación, Vale. Eso, soy el director de la Fundación de Voces. Nuestra propuesta es promover el arte y la cultura como una estrategia para el desarrollo humano. Llevamos a cabo proyectos tanto en España como a nivel internacional. Y a nivel internacional, más concretamente, estamos trabajando en Bamako, en un barrio que se llama Kalabancoró, en colaboración con la Universidad de Valencia. Estamos trabajando para trabajar en un modelo de educación más innovador frente a los modelos que en Bamako, fundamentalmente, y en muchos lugares de África se utilizan, basados en la mera repetición memorística y en una cualificación del profesorado que a veces no es suficientemente interesante ni motivadora para que el alumnado, de alguna forma, siga regularmente sus programas escolares, ¿no? Entonces, bueno, a mí me gustaría, fundamentalmente, al principio, presentar por qué nosotros entendemos que la cultura es una herramienta clave para el desarrollo humano, cuáles son las razones que fundamentan nuestra misión y nuestro trabajo. Nosotros creemos que la cultura tiene un poder transformador muy fuerte. Creemos que en ocasiones se menosprecia y no se reconoce la capacidad que las personas, que los pueblos tenemos de construir realidades, de sentirnos partícipes, de tener sentido crítico, de crear sociedades democráticas, de sentirnos parte de una comunidad que comparte unos valores, que comparte unos propósitos, ¿no? Creo que en Estados Unidos, después de la Segunda Guerra Mundial, estaba muy claro el soft power, el poder de Hollywood para trasladarnos unos valores donde el capitalismo había vencido, prevalecía frente al comunismo desde su punto de vista, y cómo las películas de Hollywood nos trasladaban esas ideas, ¿no? En otro sentido, pero también reconociendo la fuerza que tiene la
la cultura, podemos ver el Guernica de Picasso y digamos, la potencia que tiene para contarnos el horror que significa una guerra. Eso serían como las manifestaciones artísticas más claras, ¿no? Pero también hemos visto en sentido positivo y en sentido negativo a veces el poder que tiene la cultura, o bien para favorecer a la ciudadanía o bien para coartarla, ¿no? ¿Cuántas veces en nombre de la cultura se han cometido genocidios, o cuántas veces en nombre de la cultura se ha explotado, por ejemplo, a la mujer, ¿no? Nosotros estamos trabajando en Mali. Aún hay mujeres que sufren mutilación genital femenina y siguen basando esa práctica abominable por el poder que la cultura tiene, ¿no? O sea, que al final invocar a la cultura para lo bueno y para lo malo tiene una capacidad de transformación que nosotros entendemos que, en sentido positivo, podía ser muy fuerte en favor del desarrollo humano. Nosotros entendemos que el derecho a la cultura es un derecho como otro cualquiera. La Convención sobre los Derechos Humanos establece que todos los derechos humanos están interrelacionados entre sí, que no hay unos más fuertes que otros, que la dignidad humana se basa en el reconocimiento del disfrute pleno de todos esos derechos. Nos parece que hacer prevalecer el derecho a la salud o el derecho a la participación frente al derecho a la cultura nos parece que no tiene mucho sentido, ¿no? Nosotros mismos hemos tenido la oportunidad de ver cómo en Mali, como en Bamako, donde las condiciones de vida a veces son muy complicadas, valoran mucho una obra de teatro, valoran mucho la percusión, valoran mucho la fotografía, ¿no? Con lo cual nos parece que esas experiencias vinculadas al arte, vinculadas a la cultura, tienen que tener el pleno reconocimiento, igual que obviamente el derecho a la salud. No lo vamos a poner uno por encima del otro, pero a veces parece que la cultura, el arte, el disfrute creativo es como una cosa superflua de la que se puede prescindir, y en nuestra opinión para nada es así. Nosotros entendemos además que cada derecho humano a la vez es un fin y un medio para el desarrollo personal y social. No creemos que pueda haber una sociedad sin cultura, no podemos que pueda haber una sociedad sin música, una sociedad sin artesanía, una sociedad sin tejidos bonitos. Eso no lo concebimos. Nosotros creemos que la creación es intrínseca a la persona, la creación es el hecho consustancial del ser humano, y negarlo o no potenciarlo significa que algunas de las dimensiones del ser humano las estamos poniendo en cuestión. Y además, la dignidad de las personas nunca se expresa en el vacío, siempre se expresa en relación con los demás, en la relación que tenemos para crear, y por lo tanto considerar el contexto social y cultural es un requisito imprescindible para el desarrollo humano. Si nosotros no somos capaces de aproximarnos a las personas con las que queremos trabajar en favor del desarrollo humano desde las claves culturales, estaremos cometiendo un gravísimo error, ¿no? ¿Cuántas veces nos hemos encontrado que un proyecto de cooperación al desarrollo que está planteado desde España, desde Europa, creemos que tiene todo el sentido del mundo, llega allí y lo que de repente propicia es una ruptura con las pautas culturales que viven esas comunidades, y por lo tanto todo cambia y no necesariamente para bien, ¿no? ¿Cuántas canalizaciones de agua se han hecho de tal manera, sin contar, por ejemplo, con las mujeres, y han roto la capacidad que las mujeres tienen de encontrarse y de relacionarse justamente cuando están recogiendo el agua para sus familias? Evidentemente, aparentemente, todos podríamos estar de acuerdo que no es recomendable que las mujeres recorran a lo mejor 12 kilómetros para llevar el agua al poblado, pero a lo mejor tiene sentido que les preguntemos si quieren que la próxima fuente que hagamos esté a 1 kilómetro, a 2 o a lo que sea, y que de alguna manera no rompamos esas capacidades de relación que tienen las mujeres, ¿no? Los colores, los sabores están relacionados con la tradición, con la cultura, y desde ahí tenemos que manejarnos, ¿no? Eso significa exigir políticas públicas que frente al valor residual que se le da a la cultura la pongan en el centro. Un claro ejemplo de que la cultura está menospreciada es que, por ejemplo, los objetivos del desarrollo sostenible no aparece la cultura. Entre los 17 objetivos se habla de ciudades sostenibles, se habla del ecosistema, se habla de un montón de cosas muy importantes,
pero no se habla de la cultura. A nosotros nos parece que no respetar la diversidad cultural, nos parece que una persona no sea capaz de poderse expresar libremente y decir yo me siento valenciano, pero a la vez me siento europeo, pero a la vez me siento gitano, pero a la vez me siento no sé qué. Ese cruce de culturas muchas veces se ve negado. Las políticas públicas, lejos de favorecer esa diversidad cultural, favorecen la homogeneidad y favorecen un poco el encorsetamiento en unos clichés, en unos estereotipos que son mucho más fáciles de manejar frente a esa diversidad cultural que realmente tenemos, y desde ahí nosotros reclamamos que hayan políticas públicas que realmente reconozcan esa diversidad, la construyan y la potencien. Y más concretamente, cuando hablamos de cultura y desarrollo, nos parece central que la cultura es una dimensión del desarrollo tan importante como la salud, como la economía, como cualquier otra. Nosotros creemos que solo puede haber desarrollo sostenible si hay una apropiación real de las personas que participan en los proyectos de cooperación de las claves que sustentan dichos proyectos. Nosotros creemos que los proyectos de cooperación se construyen con las comunidades, se co-crean con ellos y con ellas, y por lo tanto, si no compartimos esa visión, si no compartimos esas claves, nunca vamos a construir proyectos que realmente sean sostenibles. Y además, aquí, en la cultura, en la creación, en el arte, al menos confluyen dos dimensiones, la dimensión racional y la dimensión emocional. Cuando nosotros pretendemos un modelo de relación con las comunidades con las que estamos trabajando en países empobrecidos, basada en la igualdad, en ocasiones nosotros nos aproximamos a ellos con un nivel de conocimiento, al menos técnico, superior a ellos, podríamos decir, ¿no? Pero cuando empezamos a tocar nosotros el cajón flamenco y ellos la darbuka o las congas, o cuando de repente ellos hacen un tipo de percusión con calabazas, al final nos igualamos todos, disfrutamos todos, nos emocionamos todos, y por lo tanto ahí se genera un diálogo, una comunicación muy horizontal, muy distinta, que contribuye enormemente a generar ese clima de confianza, a generar ese clima de trabajo colaborativo en favor de proyectos de desarrollo humano. Como decía antes, la cultura no es un lujo. Es verdad que hay objetos artísticos que, digamos que se han rodeado de un halo que se han hecho elitistas, que se han hecho exclusivos, pero como muchas otras cosas, y nosotros frente a eso tenemos que reivindicar el derecho a la creación con las manos, con la artesanía. O sea, creemos que cualquiera puede ser productor o productora de cultura, de arte, y cualquiera puede disfrutar del arte, ¿no? Creemos que es injusto el pensar que solo la ópera en el Teatro Real es para los ricos, para las ricas, y que no tiene mérito el alfarero que está construyendo un pequeño objeto en el norte de Marruecos, ¿no? Entonces nos parece que hay que reivindicar toda la cultura. ¿Qué es lo que pasa? Que a veces los que hemos trabajado más en el ámbito de la cultura no hemos sido capaces de asumir los impactos directos que en el desarrollo se genera con la cultura, y esos intangibles que son transformadores, esos intangibles que al final construyen esas nuevas realidades, no hemos sido capaces de considerarlos ni medirlos, ¿no? Es mucho más fácil saber el impacto que tiene un pozo de agua o un dispensario de salud, incluso una carretera, ¿no? Pero cuando estamos trabajando por favorecer la diversidad, cuando estamos trabajando por favorecer la creatividad, necesitamos indicadores cualitativos, necesitamos hacer un esfuerzo por evaluar, por medir y por aprender. No vale simplemente hacer un taller de percusión con niños y con niñas de la calle en un barrio de Colombia, sino que tenemos que ser capaces de medir el impacto que eso genera, la transformación real que en esos niños, que en esas niñas está generando, y a partir de ahí pues seguir construyendo, ¿no? Nosotros tuvimos la oportunidad de trabajar en Haití después del terremoto en el 2011, y el poder que tenía el arte, el poder transformador que tenía para la resiliencia de las personas, para la recuperación psicoafectiva, era tremendo, ¿no? Nosotros fuimos capaces de medirlo y con eso argumentamos que estábamos haciendo proyectos con sentido, ¿no? Si no somos capaces de medirlo, a veces se nos puede achacar de que no estamos generando un impacto suficiente, ¿no? Nosotros, además del proyecto que os contaba, que estamos haciendo en Mali, del que Xavi es el director pedagógico, y que también él nos podrá contar, si tiene un hueco, cómo estamos trabajando para la renovación
pedagógica del claustro de profesores y de profesores allí, cómo les estamos animando a trabajar con nuevos materiales, cómo les estamos ayudando a trabajar en un aprendizaje más cooperativo frente a esos modelos más tradicionales que hay, cómo les estamos ayudando también a mejorar las infraestructuras, porque al final pues unir niños y niñas de 6 años con niños y niñas de 10 años tiene sus dificultades, y poder desdoblar en aulas que sean cómodas, que sean flexibles para el trabajar, pues tiene sentido, ¿no? Además de eso, estamos trabajando en Marruecos, inspirados en un proyecto que se llama Los caballos de Dios, una película que no sé si conocéis, que cuenta cómo 3 jóvenes se inmolaron en la Casa de España en Casablanca, después de haberse visto envueltos en una secta fanática radical que utilizaba como excusa el Islam para atacar intereses de los países occidentales. El director de esta película, Navid Ayoub, se dio cuenta que a través del arte, que a través de la creatividad, estas personas que se iban radicalizando podían tener otras perspectivas de vida, podían tener otra visión al respecto de cómo enfocar sus vidas. Creó un centro cultural allí, de percusión, de música, de muchas disciplinas artísticas, y nosotros estamos colaborando con ellos para que ese proyecto pueda tener continuidad y que realmente genere ese efecto transformador, y que frente a jóvenes que entienden que la radicalización es la solución, puedan encontrar en este proyecto alternativas de vida interesantes. Estamos trabajando mucho en Cañada Real. Cañada Real, sabéis que es el cinturón de 16 kilómetros que está al este de Madrid, que recorre del norte al sur, que es el espacio, digamos, urbano informal más grande de Europa, donde muchas personas no tienen acceso al agua potable todavía. Bueno, no sé si habéis oído las noticias que llevan 6 meses sin luz eléctrica. Pues nosotros estamos trabajando con ellos en 2 líneas: en montar un programa músico-social, donde niños y niñas disfrutan de tocar la guitarra o tocarla, y hacemos una orquesta de música que, por cierto, hace unos días tuvieron la oportunidad de tocar en el Circo Price de Madrid, en uno de los recintos culturales más importantes de Madrid, y realmente está generando una transformación importante en sus vidas, y ahora os contaré algún detalle que creo que es interesante. Y por otra parte, estamos poniendo en marcha, llevamos ya la 6ª edición de un festival de cine que llamamos 16 kilómetros, que es un festival que durante unos días tiñe la Cañada Real de actividades artísticas, ¿no? Fundamentalmente fue cine en su momento, pero hacemos teatro, hacemos grafitis, hacemos muestras gastronómicas, hemos hecho un poco de todo, con una triple finalidad. Primero, atraer el derecho a la cultura a esta población, ¿no? Es una población de 8.000 personas aproximadamente, donde conviven población de etnia gitana, personas que vienen de Marruecos y del norte de África, y personas españolas que llevan muchos años allí y ya son personas mayores, ¿no? Bueno, hemos conseguido generar una amalgama creativa muy interesante. Hemos conseguido, desde nuestro punto de vista, que las personas disfruten de la cultura allí, tanto como espectadores como productores de la cultura, como decía antes, y hemos conseguido romper los estereotipos con respecto a Cañada Real, ¿no? Es verdad que en Cañada Real hay una zona especialmente crítica de 1 kilómetro aproximadamente, donde hay un mercado de la droga que se puede considerar casi el más importante de Europa, pero son 16 kilómetros la Cañada Real, y hay muchísimas personas que viven muy dignamente, que se lo curran todos los días, que sufren, que se enamoran, etcétera, etcétera, y a nosotros nos parecía que era injusto el que metieran a toda la Cañada Real bajo el mismo paraguas de criminalidad, de menudeo, etcétera, etcétera, ¿no? Con lo cual nosotros hemos trabajado para cambiar esas circunstancias, ¿no? Obviamente, el ayuntamiento actual, el Ayuntamiento de Madrid, ha decidido que eso de apoyar a la Cañada Real, que eso de apoyar a la cultura no tiene ningún sentido, y justamente está promocionando el sentido contrario, ¿no? El sentido contrario a lo que era el festival. Son unos vagos, unos sinvergüenzas, no pagan impuestos, roban la luz, etcétera, etcétera. Bueno, ahí creemos que la cultura tenemos que alzar la voz frente a los extremismos, sean
de origen islámico, sean de origen político, sean del origen que sea, y creo que tenemos que poner pie en pared y decir que la cultura amplifica mensajes, que la cultura es solidaridad y que la cultura tiene que garantizar los derechos humanos de todas las personas y especialmente de los más vulnerables. Y eso sería un poco el último mensaje que quisiera dejar sobre la mesa. Muchas gracias. Bueno, pues nosotras somos Marta y Ana y, bueno, ahora se presenta ella, me presento yo, soy Marta Solsona y soy la actual coordinadora de Proyecto Yedra, que ahora os explicaremos un poco qué es, de dónde viene y por qué estamos aquí. Y nada, yo soy Ana y nada, trabajo como educadora dentro del proyecto. Tenemos también aquí a Loles, que está ahí, y también es nuestro nuevo fichaje y, bueno, seríamos parte del equipo. Y, bueno, sí que queríamos empezar, bueno, aparte de explicaros un poco que Proyecto Yedra es un proyecto que nace de la ayuda y la intervención familiar a las familias que viven en nuestro entorno, que es el barrio de Nou Moles, que está, pues, a ver si lo ubicáis, por la zona de La Petxina, pues el barrio de al lado. Entre Mislata y La Petxina, ese barrio es. Aunque, bueno, también actuamos con familias de la periferia de ese barrio. Entonces, sí que vemos importante un poco hablar de dónde nace Proyecto Yedra para un poco que entendáis cuál es nuestra actuación a día de hoy. Proyecto Yedra nace de la Cáritas parroquial de la parroquia de María Medianera. Entonces, las personas que estaban en la Cáritas en ese momento, que rondaría el año 2005 más o menos, llega una gran cantidad de personas, principalmente de Sudamérica, y principalmente mujeres que vienen solas con sus hijos. Entonces, desde Cáritas Parroquial se ve la necesidad de que esas personas no solo necesitan una ayuda asistencial de, pues, te damos dinero para comida o te damos la comida directamente, o dinero para el alquiler o para pagar la luz y el agua, sino que había una necesidad mucho más grande y era de poder acompañar a esas personas, pues como he dicho, principalmente a esas mujeres en su llegada a España y en la crianza de sus hijos en un país nuevo donde no tienen la cantidad de recursos necesarios para cubrir las necesidades básicas. Entonces se crea este proyecto, el Proyecto Yedra, en el que se atiende a mujeres, muy poquitas en un principio, serían unas 5 o 6 mujeres, y entonces se empieza a hacer talleres, pues fijaos al nivel de lo básico que era, por ejemplo, ir a comprar con ellas para enseñarles, porque claro, aunque el idioma era el mismo, pero el vocabulario no era el mismo. Entonces, para poder trabajar en cualquier sitio, en casas de personas mayores y demás, necesitaban saber el vocabulario o la típica cocina de España y demás. Entonces empieza a hacer esos talleres y también de crecimiento personal, que veían que era como lo principal que necesitaban estas mujeres en esto. Entonces, de ahí surge la necesidad de, vale, estas mujeres vienen al proyecto, acuden, pero ¿qué pasa con sus hijos e hijas en ese momento, en ese periodo de tiempo que están esas mujeres en los talleres? Y es de ahí de donde nace el aula infantil. Se crea un aula infantil en el que esos niños y niñas puedan estar el X tiempo que están sus madres en los talleres, pues que puedan estar ahí para que, pues, sus madres puedan acudir y puedan aprovechar, no tengan que estar pendientes de sus hijos e hijas. Entonces, va creciendo un poco el proyecto, pero es cierto que crece mucho más cuando se incorpora Obra Social La Caixa, concretamente el programa Caixa Pro Infancia, que pues bueno, habló con Cáritas para poder intervenir en los proyectos que tenía Cáritas y pues Proyecto Yedra de rebote pues nos tocó. Entonces ha ido creciendo mucho hasta el punto de que en un principio
era un proyecto de mujer en el que únicamente acudían los niños y niñas hijos de esas mujeres, y a día de hoy es cierto que el nivel de menores que atendemos es mucho más alto que el de mujeres. Entonces, a día de hoy es cierto que atendemos a cerca de 25 mujeres, pero atendemos a 105 menores y unas 80 familias. Entonces, bueno, son casi 20 años de trayectoria entre lo que os he contado y la actualidad, pero bueno, al final es un poco la esencia de lo que es Proyecto. Y de ahí también, para que entendierais un poco por qué se llama Proyecto Hiedra. Se llama Proyecto Hiedra porque la hiedra es una planta que necesita de un apoyo para poder crecer. Entonces, el proyecto pretendía ser eso, pretendía ser ese apoyo para las familias que acudían a nuestro proyecto y que nosotros fuéramos ese apoyo para que ellas por sí solas pudieran crecer. Y de ahí nace Proyecto Hiedra. Está chulo el nombre, entonces es motivador. Y bueno, aparte de cómo nace Proyecto Hiedra, esto da pie a los servicios o las áreas de las que disponemos ahora. Como ha comentado Marta, empezamos con mujer. Para mujer tenemos talleres de crecimiento personal. Luego también hay un taller psicosocial para ellas, y luego hay diversos talleres que van surgiendo según las necesidades que observamos nosotras y que también vemos que nos reclaman. Tenemos un taller de costura que, bueno, principalmente, pues aparte de hacer patronaje y el aprendizaje básico de la costura, lo que se concibe es como un espacio común en el que ellas puedan compartir, porque lo que intentamos principalmente es crear red dentro del barrio, que haya una participación que sea real y que sea en el propio contexto. O sea, son personas que vienen de fuera, su origen está fuera, pero realmente viven y se desarrollan y crecen y tienen su familia aquí en el barrio, y entonces forman parte de él. Y entonces es un punto de encuentro. Aparte del taller de costura, tenemos el taller de Valencia, que yo creo ha ido creciendo y ahora ha sido todo un éxito. De hecho, se van a aumentar las sesiones del taller de Valencia, y luego lo que he dicho, el taller de mujer, y luego también tenemos el trato con una psicóloga que puntualmente, bueno, cada 15 días viene y realiza una sesión. Por otra parte, tenemos el aula de infantil, que se encarga del desarrollo de la etapa de infantil en este caso sería de los 0 a los 5 años. Entonces, es lo que hablabas tú antes, que es un multinivel. Entonces, pues nos vamos acomodando y vamos adaptando las actividades, procuramos que haya pues actividades para el desarrollo de ellos mismos, el tema de la psicomotricidad, de la inteligencia emocional, que surjan conflictos a través del juego para poder también gestionar las emociones. Y bueno, y partiendo de ahí ya pasamos a lo que sería la etapa de primaria, de educación primaria, y también secundaria. En la etapa de educación primaria y de secundaria se realizan 2 talleres, básicamente, que serían, por una parte, refuerzo educativo y luego, por otra parte, ocio y tiempo libre. En referencia al refuerzo educativo, queremos dejar claro que no somos ningún tipo de academia. Esto es lo primero que decimos a las familias, porque entonces se piensan que vienen aquí y todos vamos a sacar 10 y vamos a aprender latín y química. Y no. O sea, lo que buscamos un poco es crear ese hábito de llegar a un lugar, a un espacio, el me acomodo, el utilizo la agenda, el crear estas pequeñas cosas que parecen, pues se dan por hecho o parecen obvias, pero no lo son. Y menos en algunos de los contextos que nos encontramos. Y aparte de crear esas pautas, pues seguimos con el tema del juego o vamos considerando un poco en función del tipo de niño o niña que tengamos y del tipo del grupo. Y luego la parte de ocio y tiempo libre va destinada sobre todo a crear un ocio que sea saludable y unas alternativas más allá de un parque, en el que, bueno, sí es que está el parque, porque muchas veces no disponen de esta salida, pues por temas laborales, por la falta de conciliación familiar y un largo etcétera de dificultades que se encuentran las familias en el camino. Entonces, bueno, antes de la pandemia,
Y bueno, que queremos retomar también. Teníamos el ocio se distribuía en diferentes aspectos que tenían que ver con la cultura también. Y bueno, podíamos encontrar talleres como teatro, talleres también teníamos cocina, juegos de mesa, deporte. Y de hecho, con secundaria lo que intentábamos hacer es atraer a los chicos y a las chicas a través de un equipo de baloncesto que también se ponía en contacto con otros proyectos de este ámbito y que con los que trabajamos en red, pues a través de partidos. Y esto lo que también hacía es alentar pues el que viniesen, el que quisieran participar, el que hicieran algo de deporte. Y bueno, y esto un poco en resumen sería nuestra práctica diaria. No sé si me dejo sí, luego, algo. Sí que es importante destacar que al final la actividad que hace Proyecto Yedra no se queda únicamente en nuestra parroquia o nuestros locales, sino que es lo que ha dicho Ana, intentamos que el trabajo sea en red, tanto con Cáritas, que es de donde nosotros venimos, como con la Caixa, que al final es quien nos subvenciona, pero también con todas las asociaciones y demás que encontramos en nuestro barrio o alrededores. Porque al final es cierto que nosotros tenemos unos recursos, pero también son muy limitados porque hay cosas que se escapan de nuestras competencias, de nuestro alcance. Entonces, sí que intentamos, pues eso, tener contacto tanto con los colegios de los menores que atendemos, que pues bueno, tenemos tutorías y demás con los tutores y tutoras de nuestros niños, pero luego además con servicios sociales, con los centros de salud, con asociaciones que hay por el barrio, porque al final, pues bueno, si vamos aportando todos un poquito, al final esa atención integral que nosotros pretendemos con las familias, pues sí que se puede llevar a cabo. Y quizás nosotros solos, pues no podemos. Entonces, pues bueno, destacar eso, que defendemos mucho el trabajo en red y el poder utilizar todos los recursos que se nos dan desde nuestro barrio. Y nada, y luego también tenemos una parte de voluntariado, por si hay interesados o interesadas. Sí, es verdad. Pedimos voluntarios y voluntarias. Entonces, tenemos también esa parte que creemos que es muy positiva porque trabajamos con distintos centros o de formación profesional o centros de secundaria, tirando para bachiller por el tema de los rangos de edad, pero más que nada para el que puedan venir, el que puedan aportar y, por supuesto, como el voluntariado no es voy yo a un sitio y aporto, no es aporto, pero me llevo mucho más. Entonces, intentamos facilitar eso también, la cultura no de la ayuda asistencial, sino del me voy a involucrar en mi realidad. No hace falta que me vaya a Grecia a hacer un voluntariado. O sea, el voluntariado empieza en mi calle, en mi portal y con el que está al lado. Y simplemente eso. Destacamos la frase de Eduardo Galeano de que... Ahora no me la sé. No, de que lo que quiere decir es que muchas personas haciendo cosas pequeñas al final pues consiguen cambiar el mundo. No es literal. Algo así era. Era algo así. ¿Vale? Y ya está. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Un dia calorós i estar així és un mèrit. És a dir, per tant, en unes jornades cal aplaudir a tots vosaltres que estigueu presents. No? Escoles Solidàries és una ONG del món de l'educació i sempre un poc el primer que volem fer la reflexió i sobretot quan se trobem en una escola de magisteri, no? I és quin és el tipus de ciutadà que volem educar, no? És a dir, quan estudiem en l'escola de magisteri és algo que normalment no se plantegem massa, se plantegem que n'hi ha que provar una sèrie de matèries, però mai acabem de qüestionar-nos quin és el tipus d'alumne, de ciutadà que nosaltres volem educar per a que realment aquesta societat canvi. No? Lògicament, Escoles Solidàries, una de les coses que pensa és que aquesta societat no ens agrada, com la tenim configurada, com la tinguem estructurada,
I volem contribuir el nostre granet d'arena a que tot això canvi, no? Siguem conscients de les dificultats que això entranya, no? En un tipus de societat com la que estiguem en estos moments, no? Pues, què és Escoles Solidàries? No? Pues, bueno, és una ONG, com tantes altres, del món de l'educació i que volem ajudar a construir un món més humà des d'unes conviccions bàsiques que tenim com a ONG. No? Escoles Solidàries van néixer pròpiament dit com a grup de persones en l'any 98, per tant ja portem un grapat d'anys, i a poc ha anat configurant-se i passant, no? En una sèrie que després veurem. Creiem que l'educació és un dret fonamental i que com a tal no sols ens correspon a nosaltres, sinó que correspon a altres persones d'aquest món en unes circumstàncies moltes vegades difícils, no? I que bueno, és un factor, l'educació, per a poder construir, per a poder treballar per a que els drets humans realment siguin algo present en cada moment, no? I que per tant hi hagi una consolidació més clara de lo que és la democràcia i el progrés, no? Humà i social. Indubtablement estem acostumats a que l'educació la treballem en l'escola, no? Però clar, i cada vegada són més les tendències en les quals l'educació no sols se treballa en l'escola, sinó que l'educació se treballa en la societat en general. És la societat la que educa, no? I n'hi ha frases cèlebres a muntó, no? I en aquest tipus d'educació, bueno, i de quina educació és la que parlem? Quan diguem que l'educació que Escoles Solidàries vol treballar per ella, quin tipus, no? Bueno, pues és un tipus d'educació oberta, individual i col·lectiva, no? I que d'alguna manera busca un model que sigui integrador, participatiu, que siga solidari, no? Propi per a construir una cultura de pau, no? És a dir, en aquest món, una de les coses que tenim que tindre molt present és treballar per construir una cultura de pau, perquè vegem tots els dies i contínuament com la violència dels diversos estils i formes és algo present en les societats d'ací i d'allà, no? Després entenem l'educació com un servei públic, no? Prioritari, de qualitat, i el que vegem moltes vegades també és que en molts països, en moltes zones, l'educació, encara que des del punt de vista legal s'anomena com a servei públic, en la pràctica els estats, els governs, la societat no li presta l'atenció que toca, no? Siguem una associació que diguem que no estiguem lligant ni a partits, ni a sindicats, ni a cap tipus d'organització, siguem una organització sense ànim de lucre, no? Que per tant, des d'aquest punt de vista, busquem la participació, la transparència, la democràcia, no? Oberta al diàleg, a treballar conjuntament en altres organitzacions per anar a construir a poc. Nosaltres, diguem, la nostra acció fonamental se troba així a la Comunitat Valenciana, siguem una ONG d'àmbit comunitari, la Comunitat Valenciana. Per tant, és en les nostres comunitats educatives, i volem parlar sempre de comunitats educatives, és on està la transformació, el poder de transformació i el que n'hi ha que transformar per a que realment la societat en la que estem canvia. No? Però lògicament també no puguem ser ingenus o mirar-se el melic, és a dir, juntament a la realitat que tenim en les nostres comunitats, en els nostres pobles, no? Quan uno ve a València veu una altra història, no? És que venim de poble, pues, vegem una cosa diferent. És a dir, m'imagino que molts de vosaltres, encara que estigueu així a València, vindreu de diversos pobles de la pròpia comunitat. No? Entonces, diríem que
els nostres principis van un poc en eixa línia, no? Nosaltres naixem en l'any 98, no sé si es veu, sí que es diu, no? En l'any 98 un grup de persones, no? Comença a treballar per la sensibilització, no? I la cooperació dins del que és el Fons Valencià per la Solidaritat, que és una associació de municipis. Posteriorment d'ahir, no? En el període del 98 al 2009, no? Estiguem en part en el Fons Valencià per la Solidaritat com a grup de persones i comencem a treballar en els centres educatius, en les comunitats educatives. Fonamentalment el nucli naix en la Vall d'Albaida i a partir de la Vall d'Albaida s'estén. En aquests moments siguem un grup de 27-28 centres educatius que estan dins d'escoles solidàries i que diguem que d'alguna manera dins dels seus plantejaments anuals treballen per una educació en la línia de lo que més està parlant, sobretot fonamentat en valors i entre ells el valor de la solidaritat, no? De 2009 a 2020 aproximadament, no? Deixem d'estar en el Fons Valencià per la Solidaritat, se constituïm com a ONG pròpiament dita, no? D'àmbit educatiu i comencem a treballar en la xarxa de municipis, en la xarxa de centres educatius i després a nivell de cooperació internacional. Primer estiguem 10 anys en Nicaragua, en la zona de Boaco, zones rurals. Sempre en la nostra línia de cooperació ha estat en les zones rurals, que són les zones més deprimides i més pobres dels països en els que estiguem. Posteriorment passarem a Guatemala, a la zona d'Ixcán, el límit és en el Quiché, el límit en la frontera amb Mèxic, en Chiapas, també en zones rurals, municipis rurals. D'allí passarem al costat, a la zona de Petén, a Sayaxé, i des del 2020, després d'estar 11 anys en Guatemala, pròpiament hem passat a una zona que es diu la regió del Trifinio. La regió del Trifinio és una zona compresa entre Honduras, El Salvador i Guatemala. És al voltant del riu Lempa, que és un riu que naix en Guatemala, passa per Honduras i desemboca en El Salvador. Doncs ahir s'ha constituït una mancomunitat de 26 municipis i hem començat a col·laborar en ells. Què és el que fem normalment? Doncs així, fonamentalment, una tasca és l'educació per al desenvolupament, el que ara diguem una educació per a la ciutadania global. N'hi ha una línia de treball que tenim, que és l'intercanvi d'experiències educatives, per als quals tots els anys, a través d'unes jornades, experiències educatives solidàries que se realitzen en els centres, fem una posada en comú, un intercanvi d'experiències per, entre altres coses, donar a conèixer i anar veient cada vegada més les diverses possibilitats que tenim en els centres educatius per anar canviant el model que tenim. Un dels programes que més il·lusió sempre ens fan és el PIE, que és el programa d'intercanvi d'experiències educatives. És un programa per el qual n'hi ha 100 hores de formació a lo llarg del curs de gener a juny i després 30 dies en un país. És a dir, fins ara era en Guatemala, els últims, 30 dies en zones rurals, vivint en les famílies, tal i conforme se viu en les zones rurals. El que hagi estat per qualsevol dels països d'ací o d'allà pot entendre que el viure com ells és dur, sobretot per als que així estiguem acostumats a uns nivells de vida i a una sèrie d'hàbits i condicions que no se tenen. I per tant, aquestes persones que passen 30 dies, en aquest cas en Centroamèrica, la sessió del 2020 no la vam poder fer en Centroamèrica, la del 21 tampoc com a conseqüència del Covid, i la de l'any que ve, que serà la del 22, esperem poder anar a Centroamèrica i que estiguin les condicions
per a poder anar les tres edicions. No? El programa està reconegut per la Conselleria perquè siguem entitat col·laboradora en la Conselleria d'Educació en matèria de formació, és a dir, tenim els nostres programes de formació autoritzats per la pròpia Conselleria. No? Després, a lo llarg de l'any, en els centres educatius realitzem una sèrie de tallers en els centres educatius. Xarxa és la xarxa de comunitats educatives solidàries i és on s'integren aquests 27-28 centres. Participem en diversos, no? Com ara sí o en la trobada d'escoles en valencià, diversa sèrie d'events dins d'esta línia d'educació per al desenvolupament. En la línia de cooperació per al desenvolupament, no? Portem ja molts anys financiant el programa de beques per a alumnat de secundària. La primària relativament pot ser fàcil de fer-la en estos països, en aquestes zones rurals, però la secundària, el que no té recursos econòmics, se queda en l'estacada. No? Hi ha un programa de beques que famílies valencianes fan una aportació anual i en aquesta suma, al final, cada any s'atorguen una sèrie de beques. Lògicament, assegurem que els 5 anys que dura la secundària una persona que complís tinga la beca. No? En aquests moments, com a conseqüència de la Covid, en aquests països hem implementat 11 escoles, el que denominem escoles rurals en línia, per el qual sabeu que les classes allí estan prohibides, és a dir, la presencial no se pot fer. Estos alumnes, dirien, si no tenen presencial, no tenen res a fer per les condicions en què se viu. I aleshores se'ls ha dotat al professorat de l'equipament tecnològic per a que hi ha centres educatius de les connexions a internet per a que el professorat des de sa casa pugui impartir les classes i l'alumnat pugui assistir semipresencial en uns casos i a través de baixar-se els corresponents paquets didàctics pugui aprofitar el màxim possible aquest temps. No? Per una altra banda, estiguem també col·laborant en el projecte Alfasan. L'Alfasan és un projecte de seguretat alimentària en la Mancomunitat lligat a l'alfabetització. El projecte de l'alfabetització per a persones de qualsevol edat, no? Però lògicament les persones adultes van lligades. Per tant, és un programa que mata dos pardals d'un tir. Dins d'aquest problema, en aquella zona n'hi ha el tema de la llengua chortí. La llengua chortí és una llengua maia, és una llengua minoritzada en una zona molt determinada i estiguem ajudant a que se traduïsquen tots els materials d'alfabetització de l'Alfasan, se traduïsquen a la llengua chortí i, per tant, les persones puguen ser alfabetitzades en la seva llengua. No? Moltes vegades en estos països les llengües maies van perdent-se, com així ens passa, o passa en les llengües minoritzades, i és també un recolzament per a que això no passi. Estiguem encetant un projecte de cooperació tècnica per a la formació del professorat de la zona. En aquest projecte de cooperació tècnica està involucrat les universitats de València, Hondures, Guatemala i El Salvador, la Mancomunitat i Escoles Solidàries. Estiguem construint tot un projecte de formació per al personal docent infantil, primària i secundària d'esta zona. És algo molt incipient, és costós perquè coordinar el professorat universitari i sobretot quan tot és via online i companyia té les seues dificultats, però estiguem il·lusionats en aquest projecte. Després, un altre que estiguem ajudant a realitzar és el que la Mancomunitat construïsca un programa de polítiques públiques locals en matèria d'educació. És a dir, els municipis no se plantegen massa
el tema educatiu és algo que correspon a l'Estat i, per tant, lo bo o lo mal que tinga correspon a l'Estat. Aleshores, estiguem impulsant en la Mancomunitat construir aquest programa de polítiques públiques locals en matèria educativa per a que tots els municipis, lògicament és una que és voluntari, tots els municipis que vulguin s'acollisquen i puga evolucionar el desenvolupament educatiu en la zona. I contemplant, no sé si conegueu, m'imagino que haureu sentit parlar, tot el tema de ciutats educadores, el moviment de ciutats educadores. Així a València n'hi ha moltes, i a Espanya i a tot el món, que és la concepció de la ciutat com un ente educador, no que l'educació correspon a l'escola, sinó la pròpia ciutat. Bé, doncs un poc intentant impregnar d'aquesta filosofia a este projecte de polítiques públiques locals. I bueno, un poc n'hi ha més qüestions, és a dir, per exemple, així estiguem col·laborant l'Associació Valenciana d'Ajuda a Àfrica, AFSA, estiguem ajudant-los en el que són les escoles d'acollida, per tant, estiguem formant, tota aquesta gent són persones que estan així, han aplegat, no tenen la legalitat per a poder treballar, i les escoles d'acollida d'alguna manera es facilita perquè és un document legal de la Conselleria, els habilita a l'hora de quan tinguin que demanar els permisos corresponents, i per una altra banda van entrant en tot el que és la formació així a nivell comunitari de la nostra idiosincràsia, tant en el castellà com en el valencià, com temes legislatius, etc. i els programes que en aquest cas les escoles d'acollida. Hi ha altres àrees de treball, siguem una ONG, siguem modesta, no siguem una ONG ni gran ni poderosa, els nostres recursos procedeixen fonamentalment de el que els centres educatius, les activitats que al llarg de l'any ells fan i que fan donació, les donacions que fa la gent, el voluntariat que treballa i en alguns casos també els projectes que presentem tant als municipis fonamentalment, perquè competir en el món de les ONGs en els projectes això és una odissea, perquè a més són contradiccions de les que n'hi ha. Parlem de cooperació, parlem de solidaritat, però després ens fan competir el que diuen la concurrència competitiva, la concurrència competitiva, que són d'aquestes coses que dius, i no seria millor que en vez de tanta ONG que estiguem llaurant, tinguérem foros en posar-se d'acord i treballar, remar en el mateix sentit, totes aquelles que estiguem remant en el mateix sentit. És a dir, perquè després quan vas a territori moltes vegades el que te trobes és que en la mateixa zona n'hi ha X ONGs que estan fent o treballant en la mateixa línia, cada una pel seu compte, i en vez de sumar esforços i millorar, resulta que el que se logra és un poc el contrari. Per tant, hem d'anar a una línia de treball en les ONGs de confluència i cadascuna aportar la seva part a el pla de treball que es decidisca o que es planifica. Doncs això i gràcies. Bona vesprada. Un segonet, a veure si la tecnologia no falla. Bé, mentrestant dir-vos que jo represente a una associació, tenia que estar avui així en mi una companya Sehele o una companya saharaui, però el seu jefe no li ha donat permís per a treballar en hostaleria i per tant, demano disculpes en el seu nom, però han sigut imperatius majors els que
l'han impedit. Jaime Verde és una associació, jo després de sentir-vos a vosaltres, 20 anys, 30 anys, crec que tu no ho has dit, però després de veure tots els recursos després de veure tot el que teniu, el que heu comentat, nosaltres tenim 3 anys. En aquesta taula cabem totes les persones, la meitat sarauis, la meitat d'ací, de la comunitat. No tenim un gallet, hem estalviat la diapositiva de la financiació i de més perquè no tenim un gallet. Ara tenim un problema en una família que volen reagrupar, necessiten 1.500 euros per a pagar els passatges d'avió des de Tinduf fins ací. I probablement altres vegades hem fet loteria, que és una manera molt valenciana, per allò de les falles, de fer-ho. Però bueno, vos comente, Jaime Verde, espera, me vaig a posar el rellotge per a no passar-me, i així, mentre s'obri el PowerPoint aquest. On estàs? Ah, sí, perfecte. Nosaltres començarem treballant després de que la visita d'uns companys del grup, de l'associació, havien treballat de manera individual en els campaments de refugiats saharauis, i diguérem, ostres, podíem juntar-nos el que estava comentant ara Joan, podíem juntar-nos i intentar fer alguna cosa. I és gent molt jove, jo soc el més major, soc mestre, soc un mestre jubilat. He tingut la sort de ser professor associat també d'aquesta facultat durant 6 anys en el Departament de Didàctica i Organització Escolar. I la veritat és que, llavors dic, soc el més major, quasi que sume tants anys com tots ells, en moltes ganes, en moltes... I, bueno, soc el que posa una miqueta de seny perquè el que intentem fer, ja veureu ara, perquè l'associació l'han tingut que enregistrar, al govern civil, etc., tots els objectius que tenim. El primer, donar les gràcies a Javi, al professor Mínguez i a l'associació d'Alis per convidar-nos a estar així amb vosaltres en aquest moment. Així mateixa. Bé, què és Jaime Verde? Jaime Verde és una associació per a la cooperació i el desenvolupament del poble saharaui. És un espai de convivència i de col·laboració laic, plural i progressista. Segons consta. M'havia semblat que teníem la participació de la vostra associació que veniu de Madrid, perquè vaig estar mirant quines eren les que estaven les persones en les que compartir i vaig fer la presentació, la vaig fer en castellà. Allí està en valencià, però per fer i intentarem fer-ho el més probablement en valencià sense cap tipus de problemes. Què és el que fem? Qui som? Doncs mireu, som, com vos deia abans, un grup de persones de diverses disciplines i fins al moment de 2 procedències. Som d'Espanya i dels campaments de refugiats saharauis. I vos direu, i què és el que feu? Doncs mireu, nosaltres fem moltes coses. Nosaltres, en principi, defensem el dret i la sobirania territorial del poble saharaui, denunciem la situació d'abandonament per part del govern espanyol cap a la població del Sàhara. Sabeu que va ser fins a l'any 75, era la província número 53 d'Espanya. I tots, fins a aquell moment, perquè després l'han perdut, tenen reconeguda la nacionalitat espanyola. A partir d'ara no se'ls dona el carnet d'identitat espanyol. Espanya va eixir per la porta de darrere, nocturnitat i alevosía, l'any 75, i va deixar que entrara Mauritània i el Marroc, i se va crear allí una despeta. De fet, ara en aquests moments la premsa ho té silenciat, però el Marroc va trencar l'alt el foc des de fa 35 anys unilateralment, i el Polisari va respondre. En aquest moment estan en estat de guerra, només sobreviuen de les ajudes que venen en aquell moment. Jaime Verde acaba, junt en un fum de col·lectius, d'organitzar la marxa per la llibertat del poble saharaui. Han sigut distintes columnes que han eixit des del nord, des d'Andalusia, des de l'est, i que se juntaren tots fa no arriba un mes en Madrid, presentant un escrit davant del Ministeri d'Assumptes Exteriors, etc.
Recolzem iniciatives internacionals, compartim cultures i experiències i sobretot i perquè estàvem a l'àmbit de la Facultat de Magisteri, jo voldria destacar que promovem projectes en el marc educatiu i comunitari de suport mutu i que incentivem la consolidació del castellà en la societat saharaui com a llengua comuna. El castellà continua sent la segona llengua oficial de la RAS, de la República Àrabe Democràtica Saharaui. El primer és l'àrab. Ells parlen hassania, que és un dialecte de l'àrab, però la llengua oficial és l'àrab i la segona llengua oficial que tenen és el castellà. Per tant, nosaltres és en aquest punt en el que estem intentant... Disculpeu. Bé, dona el mateix, passem dels textos. Ahí teniu, tota la retafila són molts. Ja vos deia que els meus companys, que són molt bonicos, tots ells, i molt boniques, treballen molt, hem emprès enguany, a pesar de la distància, tot el que té a veure amb la igualtat de gènere. La societat saharaui és una de les societats més progressistes dins del món àrab, perquè les dones, a l'any 75, els homes se n'anaren tots al front i les dones se quedaren organitzant la societat, organitzant en aquell moment els campaments, organitzant l'educació, la sanitat, tot, i mantenen aquest paper. Mantenen un paper, la dona és molt respectada, està a anys llum de lo que la nostra societat, no? Però dins del món àrab és una de les societats més progressistes. Parlem entre els objectius tenim el desenvolupament de capacitats humanes, el comerç just i el consum responsable, la defensa de la sobirania territorial del poble saharaui, la cooperació internacional i el codesenvolupament, l'educació, salut i benestar, la formació de formadors, la innovació educativa i la solidaritat. Ja vos dic, són massa. Toquem a 2 objectius per persona que estem a la societat, però bueno, ahí està. Com ho fem? Doncs mireu, el que fem és que promovem projectes, campanyes, esdeveniments, recolzem projectes afins d'altres entitats. M'ha interessat molt la d'Escoles Solidàries i la plataforma de formació del professorat que esteu desenvolupant. Després en el cafè xerrem una miqueta. Creem xarxes i aliances, compartim camins i moltes vegades campaments en altres col·lectius amb els quals sentim en sintonia. I mireu, per exemple, algunes persones, algunes aliances que tenim. Tenim ara, aquesta és de nova incorporació, l'associació Doctora Abitura, és una associació de dones saharauis que estan en els campaments, que estan recolzant la sanitat, que estan recolzant l'educació i que nosaltres anem a ajudar-li perquè manquem de personal dins del campament. En aquest moment només tenim a 2 companys de l'associació que estan un en el campament d'Esmara i un altre està en el campament de la Llum. També estem en la MICE, la Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Anem a llançar, teníem els bitllets per al 14 de març de l'any 19 i sabeu que el 15 de març se tancaren els aeroports i tot allò ens quedarem en tota la MICE muntar i afortunadament nosaltres així, perquè hem intentat fer-la a través de la televisió de la RAS, però en l'estat de guerra l'estan utilitzant propagandísticament com s'utilitzen els governs. No ens deixen espai de projecció, però bueno, estem també en la Monda Lironda, és un grup de teatre que està molts anys treballant en les escoles, en les escoles no, en les daires. Cada campament s'organitza per barris que es diuen daires i dins de les daires hi ha una sèrie d'activitats culturals i una d'elles és la que fa Fetesa a través de la Monda Lironda i llavors dic, tenen moltíssima experiència i tenen també recolzament. Estem en una associació que es diu Bubiser. Bubiser és un projecte molt interessant d'un grup d'escriptors asturians que el que farem és fer bibliobuses, en principi. En aquest moment ja tenen biblioteques físiques on després de l'horari escolar se fan un fum d'activitats per als xiquets, perquè un problema és que en els campaments no n'hi ha res que fer. O sigui, els campaments hi ha 3.000, 4.000 quilòmetres de sorra, de pedres, de lo que tu vulguis, cap a on vulguis, però n'hi ha poca cosa més. I ALIA, que és una associació per la igualtat d'oportunitats de dones i homes,
I el que hem fet, hem subvencionat 4 projectes. Estem intentant incentivar el cooperativisme dins dels campaments, perquè la gent, quan té una miqueta de treball o possibilitats de treball, abandona els campaments perquè allí és malviu, no es pot viure. Intentem consolidar i crear xarxes de persones que puguen guanyar-se la vida dignament. Han muntat una... Tot això ho hem fet en 4.000 euros, que aconseguirem en l'associació. En 4.000 euros hem posat en marxa 4 associacions. Una d'elles ha muntat un hammam en l'Ayun. La llum encara no té llum elèctrica, aquell campament. Un altre estan fent un taller de teixits, també. I se van organitzant i aquestes coses són les que anem fent nosaltres. Ja vos dic que en molta il·lusió, però... I treballem des d'on? Doncs mireu, treballem en 2 territoris, en la Comunitat Valenciana i els campaments de refugiats sarauis d'Argèlia. Per què? Perquè tenim un idioma compartit, bàsicament. Això va ser l'enganxament, el motor d'enganxe. Bé, on estan? On es troben? Sabeu on estan els campaments sarauis? Mireu, estan en un lloc que es diu la Hamada del Dra. La Hamada del Dra és el lloc més inhòspit del desert del Sàhara. El Sàhara és el desert més gran del món, d'acord? En aquests moments, ahir parlarem en Awala, que és l'amic, el company que està allà, ahir registraren una temperatura de 53 graus centígrads a migdia, en la migdiada. Allí pel matí se fan les coses fins a les 8 del matí, se claven en la jaima o se claven en la casa que s'estan fent ara allà. Ha arribat l'atabó grandot, no? Però si no com es diu, la construcció està molt bàsica de fang i adobe, gràcies. I uralita, o xapa metàl·lica, és el que cobreix tot el que tenen per la part de dalt. Mireu, ahir n'hi ha un xicotet espai, estan en un racó. Allí estan els 3 territoris que n'hi ha. El Sàhara està delimitat per la línia pespuntejada, aquesta roja. Hi ha una part ocupada, que és la part de l'esquerra, la que dona a la mar, aquesta és del Marroc. Allí està el muro més gran de tot el món, té vora 3.000 quilòmetres, quasi com la muralla xina, però a més té certes característiques, i és que està ple de mines, és tot un camp de mines de dalt a baix. Després estan els territoris alliberats, que són els que queden així a la dreta del mur, i després estan els campaments, que estan en Argèlia. A Argèlia es va obrir la porta l'any 75 i hi hagué en 3 dies creuaren la frontera més de 175.000 persones i s'establiren allí. Actualment són 5 campaments, són l'Ayun, Atsuar, Smara, Bojador, Daira, que és la més llunyana, està a 200 quilòmetres, i un centre administratiu que es diu Rabuni, que és on estan, on l'arraste tots els ministeris i totes aquestes qüestions. Dagla, perdó, m'he equivocat en el nom, és Dagla el que està allà a 200 quilòmetres. Això seria, nosaltres treballem en Smara, no podem. El Ministeri d'Educació fa 2 anys, quan estiguérem allí treballant, ens va dir si podíem quedar-nos a fer formació durant un mes per a poder anar per totes les wilayes, els campaments són les wilayes, els diuen ells. Era impossible, no podíem ni personal ni teníem recursos per a fer-ho. Nosaltres estem treballant en una escola així, en el barri de Fàrcia. Cada un d'aquests barris té un centre cultural, un centre de trobada que tenen l'escola infantil, està ahí, i després és el lloc que és l'Ajuntament del barri, on tot el que se fa, tot el que es promou, xerrades sobre sanitat, activitats culturals, representacions teatrals, se fan en aquests espais que tenen allà. Aquesta és una panoràmica de lo que és el campament. Això és Smara, tot el que ja vos dic, que estan vivint en unes condicions, no hi ha res que fer, hi ha un incipient comerç intern molt curtet, i tenen electricitat. Des de fa 5 anys, Argèlia els ha proporcionat, llevat d'un campament, la llum encara no té electricitat. Aquesta seria la típica casa d'adobe, i en la jaima, que està a la part de darrere.
un dels carrers d'Esmara. Aquestes són les noves construccions, les que es veuen ahir són les noves construccions que estan fent-se. I l'àvia, què passa amb l'àvia? 500 litres cada 15 dies per família, repartides en camions, àvia de molt baixa qualitat, en molt de fluor, i per tant a la gent els dents se li posen de color marró, de prendre l'àvia calenta. En aquests moments el dipòsit pot estar a 55 graus, perfectament. Bé, això seria una xiqueta camí de l'escola, perquè vos fareu una idea de com són els campaments. D'acord? Tenen senyals de trànsit. És una cosa que a mi m'ha cridat molt l'atenció. I per què estem així nosaltres a la Facultat de Magisteri? Per què vingueren? Doncs mireu, és molt senzill. Necessitem ajuda i col·laboració de vosaltres, tant de l'alumnat com del professorat, perquè ja vos he dit quina és la nostra situació. 3 anys, molta il·lusió, moltes ganes, ens falten mans, no tenim muscle suficient per a desenvolupar moltes de les activitats que fem. Aleshores, hem fet activitats en escoles com estos 2 anys que estem així clavats, que no hem pogut anar allà. Primer any iniciarem una activitat en escoles a través del còmic, la típica correspondència escolar que fem fa molts anys, però, clar, tecnologia allí molt poca, només tenen smartphones, els ordinadors no els coneixen, els projectors és impossible perquè tenen una polseta molt fineta que fot, perdoni l'expressió, tota la tecnologia que està allí al cap de 6 mesos. Perquè tenen finestres que tanquen però no tenen vidres, no tanquen, quan hi ha una tormenta d'arena d'aquesta del desert és per eixir corregents. Aleshores nosaltres el que fem eren activitats, teníem que portar nosaltres els materials i després retornar-los altra vegada. Viatjaven en el que portàvem posat en una muda que es diu en 35 quilos d'equipatge cadascú, i els 35 quilos eren llibretes, llapissera, bolígraf, cartolines, plastelina, tot això, però mereix la pena. Teníem un projecte també d'ensenyar jocs tradicionals, nanos saharauis a nanos espanyols, allà estan jugant al Mocaor, una escola, i este és Mohamed, que és una canya de nano. Per tant, per continuar la tasca iniciada d'aprenentatge, volem continuar la tasca iniciada d'aprenentatge o d'ensenyament del castellà en diverses metodologies i entre d'altres és la CLIL, la que estem fent servir. El que són àrees curriculars no lingüístiques, hem introduït els jocs, hem introduït el teatre, hem introduït els esports, tenim a Guala que és un monitor esportiu i jugar al bàsquet o jugar al futbol amb ells. Fem formació del professorat. Fa 2 anys, que és el que vos dia en el 17, en octubre del 17, estiguerem fent és tot el professorat de castellà en aquell moment. Fem una sobre metodologia d'ensenyament de segones llengües, en aquest cas el castellà. L'any passat, a través d'una formació asíncrona, gravant vídeos i demés, els enviaren també per a que sobre competències preguntaven que era... Sí, perdó. Doncs ja acabe, perquè, sí que necessitem voluntaris, necessitem professorat que ens ajude a revisar el nostre projecte, i aquesta seria l'escola, els nanos, i vull ensenyar-vos un minut. Només demanem... Aquesta és una biblioteca molt curiosa, una biblioteca plena de textos en euskera i textos en català, perquè en alguna ocasió arriba alguna ONG per allà i va deixar el seu ouet, això és posar l'ouet, i no tornar. Mireu, un minut i vos ensenye el projecte. A veure, és el camp de futbol, en el que juguen els nanos. La pregunta era si volíeu... A veure si arranca. Tanco? Perdó, pensava que era aquest que tenia aquí.
mica. Bueno, vos dic, treballem en una escola, en dos escoles de València, el CEIP Francisco Giner de los Ríos, que està ahí al costat del 9 d'octubre, i el Col·legi La Puríssima Franciscanos de Tres Cruces, Tres Forques. Hem passat de treballar en 50 nanos a treballar en 300 nanos, i això va ser la bogeria total i absoluta, i l'escola Brahim Mohamed Ahmed d'Esmara. No res, moltes gràcies.